Hi ha qui busca com a destí la felicitat. Hi ha altres persones que la creen viatjant. Molt honorable senyor Salvador Illa i Roca, president de la Generalitat de Catalunya, excel·lentíssim senyor Jaume Collboni, alcalde de Barcelona, il·lustríssima senyora Laia Bonet, presidenta de TMB, excel·lentíssima senyora Lluïsa Moret, presidenta de la Diputació de Barcelona, honorable senyora Sílvia Paneque, consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica, autoritats, senyores i senyors, però sobretot i en especial, viatgeres i viatgers. Molt bona tarda. De tot cor, els donem la benvinguda a l'acte de celebració del centenari del Metro de Barcelona, l'estimat TMB. Un acte que compartim, fixin-se, en aquest fantàstic espai, en aquest paranimf de l'Escola Industrial que ens ha cedit bonament la Diputació de Barcelona. I és que havíem de tenir un espai a l'alçada de la magnitud d'aquesta efemèride, d'aquesta vetllada que compartim. Suposo que han començat esglaiats, esmaperduts, garrativats, corpresos, impressionats d'aquestes imatges que hem vist a tota pantalla. Sí, aquest audiovisual parla i diu molt de la història del metro. Ho ha estat fet a partir de fotografies de l'Arxiu Històric de TMB sobre aquests 100 anys del metro de Barcelona. I tot aquest moviment que han pogut veure en el vídeo és fruit d'aquesta intel·ligència artificial que li hem aplicat, que ens ha animat, i de quina manera aquestes imatges que es recullen en aquest llibre del centenari. Una publicació que s'ha coeditat gràcies a l'esforç i l'impuls de la Generalitat, de l'Ajuntament de Barcelona, de Transports Metropolitans de Barcelona. Amb aquesta tríada representa un llibre que presentarem ben aviat, amb molta història, però que avui també ja poden començar a flairar, que poden començar també a veure, a fullejar i a copsar tot allò que diu i que també forma part del seu imaginari col·lectiu. El rebran a la sortida, per tant, ja seran partíceps privilegiats i privilegiades d'aquesta història també, d'aquesta vetllada institucional del centenari del metro. Una història que diu així. El 30 de desembre de 1924, el metro de Barcelona va fer el seu primer viatge, de plaça Catalunya fins a Lesseps. Es van posar en funcionament les 4 primeres estacions d'una xarxa que no ha parat mai de créixer. Han passat 100 anys ja, que es diu ràpid, d'aquella data. És que és tot un segle. Uau! I el metro ha estat i segueix sent protagonista de la vida de milions de persones. Els primers usuaris, recordin, baixaven al subsol per moure's amb aquest mitjà que els era nou, en unes beceroles en quan aquest mitjà de transport també portava implícites pors, inquietuds, reticències, ai. Però aviat, tal com passa amb tot,
tal com passa fins a dia d'avui, segle XXI, hi ha una integració, hi ha una inclusió i, per tant, es va integrar com una eina imprescindible pel dia a dia, per la mobilitat de Barcelona i de les poblacions de l'àrea metropolitana. Recordem també una gran màxima. El gran viatger literari Josep Maria Espinàs, en el pròleg que va escriure precisament per al llibre dels 90 anys del metro i que també recollim en aquesta nova publicació, quan deia: «El metro parla clar. Avui una Barcelona sense metro no és imaginable. La ciutat seria com un organisme al qual li han extirpat uns nervis bàsics». I tenia raó, Espinàs. És que podríem explicar tantes i tantes històries amb el metro com a teló de fons, oi? Segur que en tenen moltes. Segur que n'escriuríem més capítols en aquest llibre. El que ha significat per les seves vides, per aquell moment determinat, com els va canviar la història particular, professional i personal. Sí, avui hi ha una sèrie també de persones que ens acompanyaran aquí a l'escenari en aquest viatge del record, de l'inici fins a aquest continuarà, aquests punts suspensius, i ens n'aproparan de noves, de més històries particulars, vivències i sobretot en faran balanç, un balanç d'aquests 100 anys. Persones que també tenen la seva pròpia de particular, i en especial el metro. Avui més que mai és així, ens recordem d'una gran etiqueta. 100 al metro, 100 al metro. El sentim en majúscules perquè ha estat el metro de totes i tots. Ha estat el metro del segle. I per molts més, que de ben segur serà. Així que comencem convidant a l'escenari, en primer lloc, a l'excel·lentíssim alcalde de Barcelona i president de l'àrea metropolitana de Barcelona, el senyor Jaume Collboni. Endavant. Benvingut al trajecte. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta efemèride, aquest centenari del metro, que de fet ja fa mesos que anem celebrant de diverses maneres, però segurament avui és la posada de llarg d'aquesta celebració. Per això comptem amb la presència del molt honorable president de la Generalitat, del delegat del Govern a Catalunya, de la presidenta de la Diputació de Barcelona, que a més ens fa d'amfitriona, de la primera tinenta d'alcaldia i presidenta de TMB, Laia Bonet, de la honorable consellera de Territori i Habitatge, Sílvia Paneque, d'alcaldes, que jo hagi vist l'alcalde de l'Hospitalet i l'alcalde de Cornellà, de la delegada del Govern a la Generalitat, d'alguna expresidenta també de TMB, regidors i regidores dels grups municipals, també moltes gràcies per ser aquí. A tots els treballadors i treballadores de TMB i especialment als 4.000 treballadors i treballadores que fan possible que el metro cada dia funcioni. Ho deia la presentadora, jo crec que tots tenim imatges, jo quan ho anaves explicant, tots tenim imatges de la nostra biografia personal del metro i la nostra vida a la ciutat. Probablement cadascú de nosaltres sap dels llocs on hagi viscut a la ciutat de Barcelona o a l'àrea metropolitana quina és la seva parada de metro, quina és la parada de metro del lloc on treballaves o el de la facultat o el de l'escola, o la parada de metro per anar a veure un amic o anar a veure la teva mare. I així hem anat construint també un imaginari col·lectiu en base a aquest nervi que deia l'Espinàs, que és el metropolità, el metro de Barcelona. I és d'aquesta manera que d'una forma o altra forma part de la nostra vivència de la ciutat. Jo en particular m'ha vingut a la imatge de les primeres vegades que havia anat en metro quan era petit. Crec que el metro, ara sonarà molt antic, el metro valia 6 pessetes i jo recordo quan era petit que quasi bé no arribava a la taquilla, anàvem 6 pessetes, li donava a la taquillera, que normalment eren taquilleres, i et donava un bitlletet blau d'un paper molt fi, crec que era blau, si no recordo malament, per anar al col·le, que jo vivia al Guinardó i anava a la Sagrera i baixava al metro de la Sagrera. Doncs segurament aquesta imatge que m'ha vingut ara, no estava al guió, que m'ha vingut tots i cadascú dels barcelonins i dels barcelonines i de tota la ciutadania que forma part dels municipis metropolitans podem tenir històries, vivències i records com aquest. Efectivament, som aquí a l'Escola Industrial, en aquest magnífic Paraninf, que es va edificar justament amb l'activitat constructora que va viure a Barcelona el 1929, ja estem preparant
les efemèrides també del centenari del 29, i va ser en aquest primer quart de segle quan es va començar a construir aquest gran viatge de 100 anys que és el metro de Barcelona o el metro metropolità, ara. La parada d'inici d'aquest trajecte va tenir lloc el 30 de desembre de l'any 1924, el dia que el metro de Barcelona va fer el seu viatge inaugural des de la plaça Catalunya fins a Lesseps, el que avui diríem la línia verda. Amb aquell primer recorregut va començar a canviar la identitat d'una ciutat que ha anat canviant de la mà del metro. I vam conèixer, i aleshores es va conèixer, una nova dimensió del temps i de la distància dins d'una gran ciutat. Del temps, de la distància i de la velocitat. Aquell primer metro, el gran metropolità, el va seguir el transversal, que es va inaugurar el juny del 26 i que anava des de la Bordeta a la plaça Catalunya. I així, a poc, es va anar creant una xarxa. Des del centre de la ciutat es va començar a crear una xarxa, el que després ha estat també la realitat metropolitana de les nostres ciutats. Aquest viatge de 100 anys té moltes parades i una de les més rellevants són justament les reivindicacions que van fer possible el creixement de la xarxa del metro i al qual vull fer una especial referència, perquè la història del metro, del creixement i l'extensió del metro, va molt lligada també a les lluites veïnals i a les conquestes democràtiques, perquè el metro continua sent el mitjà de transport públic més democràtic que existeix i que més relliga la ciutat, la que més la iguala, la que més la cohesiona. Als anys 50, la línia 1 del metro ja arribava fins a la Sagrera i Fabra i Puig, i als anys 60 i 70 va començar a arribar esglaonament a Torres i Bages, al Guinardó. El 1979, les associacions veïnals van fer públic un manifest memoràndum on un dels punts importants era l'exigència que la xarxa del metro arribés a tots els barris de Barcelona. I anys més tard van ser les lluites veïnals de Trinitat Vella, dels barris de Sant Martí, del Bon Pastor, de Canyelles, de Roquetes, de Trinitat Nova, de la zona nord, les del Carmel, o les de la Marina, de fa ben poc temps. Les que van aconseguir lligar i relligar per sempre la història de la nostra ciutat i de tota l'àrea metropolitana i els seus barris. Volem metro, es llegia a les pancartes i encara es llegeix a moltes de les reivindicacions veïnals. Perquè sabies que quan el metro arribava al teu barri és que ja formaves part plenament de la ciutat de Barcelona. Que si arriba el metro ets ciutat. I d'això no fa tant temps. Avui ja no ens imaginem una Barcelona sense metro perquè la Barcelona d'avui és la Barcelona on arriba el metro. El metro que s'ha fet gran i que s'ha convertit en molt més que un mitjà de transport. Hem saltat d'una línia de prop de 2,5 quilòmetres a una de 125 quilòmetres, de 4 parades a 165 estacions, dels 10 primers trens a 163 trens en hora punta. Amb transports metropolitans de Barcelona al capdavant hem aconseguit que la xarxa jugui ja en el top 10 dels principals metros del món amb fiabilitat i amb excel·lència. Per això vull felicitar a tots els treballadors i treballadores i els directius i directives del metro, els seus 4.000 treballadors i treballadores, que per cert, l'última vegada que vaig estar al centre de comandament va ser la nit de l'apagada i vaig poder presenciar personalment com es restablia el servei d'una forma ràpida i vam ser l'única ciutat de l'Estat que va mantenir 24 hores funcionant el metro, perquè el metro també en aquell moment es va convertir en la forma de moure la gent enmig d'una emergència com va ser la de l'apagada. Aquest centenari ens arriba en un moment rècord d'usuaris, 469 milions de viatges anuals el 2024. I aquest Sant Jordi hem fet un altre rècord, dinamitant els registres. Hem arribat al 1,8 milions de viatges en metro, la jornada amb més viatges de la història. I tot això ens omple d'orgull, però també de responsabilitat i de respecte, perquè ara ens hem de preparar, i parlo del futur, per ser un metro de 2 milions de passatgers diaris. I per aquest motiu vull anunciar el nostre compromís i el de la companyia de garantir freqüències de menys de 3 minuts i mig en hora punta a les 5 línies més utilitzades de la ciutat. L'objectiu és que en els propers 5 anys, a les línies que van de la 1 a la 5, no s'hagin d'esperar més de 3 minuts i mig a les andanes en hora punta.
Això implica reduir a l'entorn de mig minut el temps d'espera en diverses línies. En el cas de les que porten més passatge, volem situar-nos en els 2 i 38 segons a la vermella i en els 2 i 15 segons a la línia blava. Avui fem palès aquest compromís perquè sabem que moure's bé, moure's de manera econòmica i ecològica i moure's ràpid és el que millor garanteix la cohesió social i el dret a la ciutat, el dret a quedar-se a la ciutat, que també va molt vinculat a tenir una mobilitat eficient, ràpida i ecològica. Vull acabar també per agrair el compromís en aquesta nova etapa del Govern de la Generalitat pel que fa al creixement de les línies del metro. Sempre hem dit que mai s'haurien d'haver aturat les tuneladores que construeixen el metro i, per tant, que fan gran la ciutat. I en aquest sentit, el compromís que va adquirir el president i que després hem anat seguint amb les successives reunions bilaterals, també amb la consellera de Territori, de continuar extenent línies de metro i de fins i tot arribar al compromís de reprendre alguns projectes que estaven històricament aturats. Amb la línia 1 cap a Badalona, la línia 2 cap al nou Montjuïc i la Marina, la línia 3 cap al nou Clínic, Esplugues i Sant Feliu, la 4 per enllaçar el 22 arroba amb la nova estació de la Sagrera i la línia 9 que ja avança amb el seu tram central. Per tant, el metro esdevé la clau de volta de la mobilitat metropolitana, però també de la cohesió dels barris i les ciutats que formem part de l'àrea metropolitana. Vull acabar reivindicant que la defensa i la protecció de l'espai públic, que és la carta bàsica, que és el fonament bàsic d'una ciutat democràtica, també és cuidar i protegir el que passa al subsol, el que passa al sota de les calçades. El metro és una part molt important de la ciutat. És el cor subterrani que hem de cuidar i que hem de protegir. I que avui, en aquest acte, enllacem el passat amb el futur, perquè l'aposta continua. Perquè si fa 100 anys la construcció del futur passava pel metro, al segle XXI, més progrés també significa més metro. Que sigui per 100 anys més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde de Barcelona, amb aquestes primeres paraules en aquesta celebració 100 anys de metro, a la clau de volta d'aquesta mobilitat i cohesió a què feia referència. I la qualitat, sempre, sens dubte, indiscutible d'aquest servei del metro de Barcelona, que és innegable, i això és gràcies a tantíssimes persones, treballadores i treballadors incombustibles que fan possible que aquest funcioni cada dia. Persones com aquestes. Gràcies, d'acord, per ser-hi. A totes i a tots vosaltres, de debò, gràcies per ser-hi, per la feina que feu, 24/7, 365 dies l'any, perquè hi sou, el treballeu, hi somieu, vaja, és part de la vostra vida i ens feu casa i ens feu part, doncs, de la nostra. En aquest punt de la celebració demanem, sisplau, que ens acompanyi a l'escenari il·lustríssima senyora Laia Bonet, presidenta de Transports Metropolitans de Barcelona, perquè també ens vingui unes paraules en un dia tan especial. Felicitats. Bona tarda a totes i a tots. És un autèntic plaer. Gràcies, presidenta de la Diputació, per acollir-nos en aquesta casa tan fantàstica. President, alcalde, consellera, subdelegada del Govern, alcaldes, delegada de la Generalitat.
estimada Assumpta, presidenta de TMB també, i tots els aquí presents, regidors i tot l'equip directiu de TMB i treballadors que ens acompanyen. El vídeo que acabem de veure crec que ens mostra realment el que és TMB. Hem vist moltes cares, hem vist moltes fesomies, molts rostres de persones que treballen al metro de Barcelona, però en realitat aquest vídeo només hi hem vist un nombre molt petit de les 4.000, com deia l'alcalde, 4.000 persones que treballen en el metro, que fan funcionar, que fan que funcioni cada dia el metro. Treballadors i treballadores que fan funcionar una xarxa que mou cada dia 1.600.000 persones. Tantes persones pràcticament com habitants de la ciutat. Cada dia la població sencera de Barcelona entrant al metro. Estem parlant exactament d'això. Treballadors i treballadores que fan que els barcelonins i les barcelonines, si em permeteu, evidentment, de la gran Barcelona, estiguem orgullosos del nostre metro. L'orgull d'un metro que està entre els millors d'Europa. Per això vull saludar especialment els professionals del metro, els treballadors i les treballadores del metro que ens acompanyen. Vull aprofitar també per reivindicar i per agrair sincerament la seva feina, la vostra feina i la de totes les persones que formen part, que formeu part del metro. I per fer-ho em vull aturar en un dia concret, que l'alcalde, sense saber-ho, també sense saber que jo també m'hi referiria, ja ho ha mencionat, perquè efectivament aquell dia vam coincidir. Aquell dia, el 28 d'abril, el dia de la gran apagada, vam coincidir en el centre de control de metro. Aquell dia, el compromís i la vocació de servei públic dels treballadors i les treballadores del metro es van fer més que evidents. Cada dia, però aquell dia, de forma inesperada i de forma increïble. Des de l'inici de l'apagada, tots els equips es van activar de manera immediata i es van mobilitzar amb una rapidesa i amb una professionalitat exemplars. Primer, per fer el que calia fer primer. Garantir un desallotjament segur, ordenat, dels trens, de les estacions, dels ascensors i després per començar a aixecar altra vegada el servei, recuperar progressivament la circulació. Aquest compromís va permetre que només en 5 hores, i vull repetir, només en 5 hores, ja tornés a funcionar el primer tram de la línia 1 entre Sagrera i Fondo. I això no era gens fàcil, i menys amb unes circumstàncies d'incertesa com les que teníem en aquell moment. I a les 3 de la matinada teníem tota la xarxa funcionant, absolutament tota la xarxa de metro funcionant. I no només això, sinó que el servei es va allargar tota la nit per assegurar que ningú pogués quedar-se o s'hagués de quedar al carrer, que tothom pogués tornar a casa. I per això calia, a més, molt de compromís. I va ser en tot moment, no només per fer-ho funcionar, sinó perquè molts, deixeu-m'ho dir, de vosaltres, vau ser-hi i vau ser-hi per allargar les hores de feina, a més, de forma voluntària. I això tampoc era fàcil. Això és compromís. Això és servei públic i, sobretot, això és motiu d'orgull. Avui som aquí perquè el metro de Barcelona, efectivament, acaba de fer 100 anys. I ho fa amb molt bona salut. El 2024, rècord absolut, xifres rècords amb més usuaris que mai i seguim creixent aquest 2025. Però no només tenim xifres rècord, també tenim una altra dada rècord i és la dada sobre la valoració de les usuàries i els usuaris sobre el servei de metro, que no deixa de pujar. No ha baixat del notable en els últims anys i avui és un 8,2, la nota més alta de la història. I això no és fàcil. No és fàcil amb cap servei, amb un servei públic, és molt difícil rebre aquesta valoració. I aquest reconeixement crec que també alhora ens marca un repte, el de continuar millorant, no pot ser d'una altra manera, amb més freqüència de pas, amb millor cobertura territorial, amb més qualitat de servei. I mirant cap al futur, efectivament, més enllà del 2024, hi ha motius per ser optimistes. Ho deia l'alcalde,
I, a més, tenim la sort de comptar amb un compromís inequívoc del Govern de la Generalitat. El Govern de la Generalitat està treballant en diversos projectes de perllongament de la xarxa i s'avança en la finalització del tram que queda pendent de la línia 9. Una línia 9 que fa molts anys que esperem i que finalment en els propers anys serà ja una realitat. En els propers anys esperem poder anunciar, per tant, nous trams que ampliïn la nostra capacitat, també l'alcalde s'hi referia, que connectin més barris de la ciutat i més ciutats de la Gran Barcelona, que facin créixer el que ens agrada denominar la Barcelona del metro, que no és altra que la Barcelona metropolitana. Volem créixer, sí, però ho volem fer també per reivindicar el que ja hem assolit. I el que hem assolit no és poc. Com deia, estem orgullosos de la xarxa del metro i del servei que estem oferint. El metro de Barcelona és el més accessible de tots els metros centenaris d'Europa. I això tampoc és fàcil. Quan estem parlant de xarxes que compleixen 100 anys, és molt difícil parlar d'accessibilitat. I només cal que pensem en París, en Londres o en Madrid per saber que estem molt lluny per davant d'aquestes altres ciutats fent una adaptació que no era gens fàcil, però que l'estem entomant per poder garantir que el metro és accessible a totes les persones, també a les que tenen sempre o en algun moment de la seva vida una mobilitat reduïda i que necessitem poder garantir també el seu accés a la xarxa. Estem absolutament orgullosos també perquè som referents en innovació. Fa 15 anys Barcelona es va convertir en la primera ciutat de l'Estat amb un metro totalment automàtic, sense conductor. I encara, a data d'avui, som l'única. Hem instal·lat 10.000 càmeres entre trens, estacions, tallers que ens permeten controlar a temps real tot el que passa a la xarxa de metro. Hem renovat les pantalles informatives a trens, andanes, vestíbuls i avui el 100% de les estacions ja disposen de les noves pantalles. I això vol dir millor informació i, per tant, vol dir millor servei. Però la innovació més important, sens dubte, és la que posa les persones al centre. I avui tenim la figura de l'agent d'atenció al client, un perfil polivalent, que pot conduir trens, però que també pot atendre les persones usuàries a les estacions. Ara mateix a metro són 1.800 les persones que fan aquesta funció d'agents d'atenció al client i més de la meitat són dones. I també ho vull subratllar, això tampoc era fàcil. Un pas més cap a la igualtat i cap a la proximitat amb la ciutadania. Segur que molts dels que sou aquí sou usuaris habituals del metro. Potser teniu una estació preferida, un itinerari, una història particular. Tothom recorda aquell dia en el que anava cap a, o en el que es va trobar amb, o en el que anava llegint un llibre i es va passar d'estació. També la meva. Pensava en la primera vegada que ja, com a barcelonina d'adopció, arribant a Barcelona, sortint de la universitat, primer dia d'inauguració del curs acadèmic, vaig entrar al que pensava que era el metro i de sobte em vaig trobar que era a les Planes, pujant pels ferrocarrils cap al Vallès. Primer error, diguem-ho així, vaig equivocar de línia. Tots tenim les nostres anècdotes, però fruit d'això va sorgir una inestimable amistat amb la persona amb la que després vaig poder compartir pis i és el pis compartit d'estudiants que tots tenim al cap. Totes aquestes històries que tots tenim al cap jo crec que fan del metro justament això, aquesta xarxa tan estimada en les que tots ens hi podem reconèixer, que ens fa somriure, que ens fa recordar, que ens fa passar bons moments i crec que això és fruit de tots i totes les treballadores que cada dia fan que tot plegat funciona. És també aquestes 4.000 persones, més de 200 perfils, que no és fàcil, 200 perfils diferents que fan que el metro funcioni les 24 hores del dia, perquè encara que durant unes hores sí, el metro no funciona, per aquells que el volem utilitzar, la feina no s'atura mai. La feina dins el metro també a aquelles hores continua. Ara veurem un vídeo que ens mostra precisament aquest divers ventall de feines, aquest ritme constant, aquesta dedicació que no es veu, però que és imprescindible perquè quan pugem la persiana tot torni a funcionar.
tot torna a començar. I tot torna a començar, efectivament. Així és com acaba el vídeo sobre les 24 hores al metro i així és com és el metro. Una xarxa que funciona gràcies a l'esforç, gràcies al compromís de totes i tots vosaltres que el feu funcionar. Gràcies de tot cor als 4.000 treballadors i treballadores de TMB que ho feu possible cada dia. Aquest centenari crec que és una ocasió única per poder reivindicar la feina que feu cada dia per aixecar la persiana i fer que tothom puguem arribar a destí. Per dir-vos que l'orgull que sentim del metro de Barcelona és l'orgull que sentim de saber-vos part d'aquesta fantàstica família del metro. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, presidenta. Gràcies, senyora Bonet. I aquest càlid aplaudiment per totes aquestes més de 4.000 persones i les que vindran, perquè aquesta família no para de créixer. I segur que veient aquest vídeo han detectat una sèrie de perfils que no s'imaginaven, heu descobert també espais, tasques o fins i tot petits grans professionals que desconeixíeu. Doncs són també la màgia, són part d'aquestes 24 hores incessants, aquest cercle concèntric que mai s'atura, d'un metro que va narinant dia sí, dia també. S'obren les paraules, molts adjectius, moltes emocions, que és el que avui volem compartir des d'aquest Paranim de l'Escola Industrial. I si algú pot afegir-ne de més, de paraules i emocions, és la persona que tot seguit demanem que també ens acompanyi a l'escenari representant tot Catalunya, el molt honorable senyor Salvador Illa i Roca, president de la Generalitat. Endavant. Gràcies. Molt bona tarda a tothom, alcalde, presidenta de TMB, consellera, presidenta de la Diputació, gràcies per acollir-nos aquí, alcaldes que ens acompanyeu, conseller delegat de Transports Metropolitans de Barcelona, directius del metro, regidors de l'Ajuntament de Barcelona, persones que en algun moment de la vostra trajectòria professional heu participat a la direcció de TMB, treballadors i treballadores de TMB. Molt bona tarda a tothom. 100 anys de metro s'han traduït en 100 anys de progrés per la Catalunya metropolitana. Va ser aquí al costat, a les portes de l'Escola Industrial, on Albert Einstein va gaudir de les nostres sardanes al febrer de 1923, poc abans del centenari del metro que avui commemorem. Dos catalans van ser impulsors d'aquesta il·lustre visita, la visita d'un dels científics més importants de la història. Rafael Campabans, director en aquell moment de l'Escola del Treball, i Esteve Terrades, científic i enginyer que sovint és considerat com un dels pares de les primeres obres del metro. Tots dos, Campabans i Terrades, ens han deixat un llegat de compromís i progrés que totes les institucions que avui estem representades hem de reivindicar amb orgull. Perquè tant Rafael Campabans com Esteve Terrades van fer país en un moment històric en el qual tot estava per construir. Vam assumir el compromís de posar Catalunya en marxa i això és sinònim de posar més metro en marxa, alcalde. Vam assumir el compromís de desplegar totes les capacitats de Catalunya i això és sinònim de desplegar tota la xarxa de metro. I vam assumir el compromís de cohesionar Catalunya i això és sinònim d'invertir més en metro. I avui podem dir amb claredat que el metro és una de les millors maneres que hem tingut al llarg de la nostra història per construir país. Perquè amb el metro connectem persones, connectem municipis, connectem empreses, connectem patrimoni cultural i connectem talent. Perquè amb el metro apostem per al transport públic com a vertebrador d'un país, un model que uneix persones, barris i ciutats, no pas els separa. I perquè amb metro avancem cap a una mobilitat més sostenible, més accessible i més justa. Allà on arriba el metro també contribuïm a fer arribar la prosperitat compartida. I tot això és possible gràcies als més de 4.000 treballadors, com s'ha dit, i treballadores, persones de carn i os que cada dia fan possible que la dignitat, la prosperitat, la igualtat i la fraternitat viatgin en metro. Però res que va, hi ha governs pro-transport públic i governs que no ho són. Nosaltres, l'Ajuntament, la Diputació, l'àrea metropolitana, les institucions de Catalunya, som governs pro-transport públic. En aquest sentit, avui voldria fer un anunci també. A finals de juliol, Transports Metropolitans de Barcelona visitarà 39 trens per donar servei al tram central de la línia 9 i augmentar l'oferta de les línies convencionals en un 21%. Un pas de gegant per millorar el metro de Barcelona
i que ens permetrà passar de manera progressiva de 185 a 224 unitats distribuïdes a les diferents vinyes a partir de l'any 2029. Això ens permetrà millorar la qualitat del servei que donem als ciutadans perquè en hora punta podrem portar 20.000 persones més a les vinyes convencionals. Aquesta inversió de 330 milions d'euros és possible gràcies a la col·laboració dels governs que creiem i apostem pel transport públic. Els 330 milions del cost de licitació anirà a càrrec de les 3 administracions consorciades a l'Autoritat del Transport Metropolità de manera proporcional a la seva participació, 51% Generalitat de Catalunya, 25% Ajuntament de Barcelona i 24% Àrea Metropolitana de Barcelona. La inversió en metro viu un salt d'escala perquè per primera vegada en molts anys, els governs de la Generalitat, de l'Ajuntament i de l'Àrea Metropolitana i la Diputació estem alineats i compartim el mateix compromís. Les tonevadores que estan treballant en aquests moments, les obres de millora que s'estan executant, no es fan soles. Tot això ho fem governs compromesos amb la qualitat de vida de la ciutadania, governs que treballem per tothom. I governs que hi posem els recursos. L'actual mobilització de recursos públics de la Generalitat en el metro està assolint nivells històrics. La primera reunió que vaig fer, o de les primeres reunions que vaig fer, va ser amb l'alcalde de Barcelona i tinc molt gravat la tríada, jo en dic la tríada Collboni, de coses que em va demanar. Em va demanar seguretat, avui tenim dades que indiquen alcalde que la seguretat millora a Barcelona i a tot Catalunya, deixa'm afegir. Em va demanar habitatge, hem fet ja una reserva pública de solars on el teu Ajuntament hi ha tingut una participació important i em vas demanar més a mig termini inversions en metro, en transport públic, que avui has fet un anunci i jo en faig un altre, estem impulsant. Governs que hi posem els recursos. L'actual mobilització de recursos està assolint nivells històrics. Les obres en marxa de la línia 9 i 10 del metro és un dels projectes més ambiciosos i necessaris, així com les futures actuacions en la prolongació de la línia 4 a Barcelona a la Sagrera, que ja hem adjudicat, la prolongació de la línia 1 a Badalona amb 2 noves estacions, la prolongació de la línia 3 a Esplugues del Llobregat i la prolongació de la línia 2 fins a l'aeroport, passant per Montjuïc i donant servei a un dels barris de nova creació o de la Marina del Prat Vermell. Des del primer moment que vaig prendre possessió com a president tenia molt clar que l'aposta del transport públic i del metro és una política social i de planificació estructural de primer ordre, perquè més connexions entre totes les ciutats metropolitanes significa més equitat, més oportunitats i més qualitat de vida. Arribarem tan lluny com puguem amb l'objectiu de convertir la xarxa de metro en una xarxa de ciutats i assolir que el 100% d'aquesta xarxa sigui accessible. Vaig acabant. La Catalunya metropolitana i el país sencer han progressat molt des que Albert Einstein va visitar l'Escola Industrial al febrer de 1923. D'ençà, Catalunya ha estat sempre al costat de la ciència. Ara treballem amb tota l'ambició per transformar i situar el país entre les regions més punteres d'Europa. I només hi ha una manera d'assolir-ho, amb una Catalunya més connectada, tant amb si mateixa com amb la resta del món. Per això aquest govern apostem i apostarem per més metro, més rodavies, més port i més i millor aeroport. Perquè cada quilòmetre que construïm de metro estem més a prop de ser el millor país per viure. Moltes gràcies, enhorabona i per 100 anys més. Moltíssimes gràcies, president, per aquest esperó, aquest missatge final de cloenda, amb aquesta connexió per la qual ballarem totes i tots. Seguirem, doncs, enxamplant i alçant aquest metro del futur. Així, doncs, hem arribat al final del trajecte d'aquesta vetllada. Quasi, dic quasi, perquè continuarem brindant i ho farem al vestíbul envoltant el pou d'aquest recinte industrial. Seguim celebrant aquest aniversari, que són 100 anys i no es fan cada dia, i per tant també volem tancar com hem començat. I és que el cercle diu molt, és el cercle de la vida. 100 testimonis d'aquestes històries que fan que el metro segueixi a bon ritme, amb una llarga vida, amb una música, també una banda sonora que ens vincula a totes i a tots, i que en aquests moments, no sé si la noten, però hi és, es palpa. És a través de força, equilibri i valor i seny també que estem visquent un nou episodi sota els nostres peus. La vida al metro no s'atura i volem continuar que sumi anys, reptes, il·lusions compartits.
Per mi ha estat un autèntic plaer ser part d'aquesta història i celebrar junts aquest moment tan històric i tan etern pels que formem també part d'aquesta Barcelona del metro. Els deixem de nou amb els ballarins Adriana Espinosa i Glòria Pérez, acompanyats del Roger Pasqual Mellado, el clarinet i el saxo. Moltíssimes gràcies per ser part d'aquesta història, per ser-hi i per sentir-lo al metro. Ens hi veiem allí. Som-hi. Gràcies. do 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 do